Quina pena tinc a sobre. És l'últim dia de la setmana de la disbauxa. Però què faig? Per què ploro? Per què estic trist? És l'últim dia de la setmana, però també és el dia gran. És el dia que m'envieu les vostres disfresses. Vinga, vinga, ràpid. Vinga, segur que heu anat als col·legis, a les escoles, a l'institut, amb les vostres disfresses de princeses, de cavallers, de superherois, superheroïnes, de lleons, mantenes, de qualsevol cosa. Vinga, vinga, envieu-me les fotografies que vull veure les vostres disfresses. Us ho dic una altra vegada per si no ho recordeu. Foto, hashtag, carnaval7.21 i cap allà. Vinga! Espero les botes fotografies. Vinga, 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 ràpid!